El mural número 35 del projecte Dones de Ciència té nom propi. Belén Frank, doctora cum laude en física per la Universitat de València. Ella és la protagonista del mural dissenyat per l'artista Aleixa La Peixa, que ja es pot veure en l'Ies Sucro del Balat de la Ribera. Vaig tractar de retre homenatge a Belén en el seu treball i volia destacar sobretot el tema del de satèl·lit, eh, que es pot darrere, que està fora del marc, eh, i sobretot la seva tasca i relacionar-la molt en el camp, perquè vaig trobar que era un motiu que, que m'agradava molt perquè era molt bonic perquè al final tractava l'alimentació i era, no sé, em va aparèixer una cosa molt sincera, molt, molt bonica, i que eh, uh, trobar que el que més hem destacava és la seva feina. El mural també inclou una referència directa a l'algorisme ARIA, desenvolupat per la investigadora valenciana i que és capaç de predir la collita de cultius a partir de les imatges dels satèl·lits. Aquest mètode s'utilitza en el programa NASA Harvest i ja és una referència mundial. M'encanta el mural perquè d'alguna manera trau elements que són superimportants no, per a mi, no? però una part del satèl·lit, sense el satèl·lit, el satèl·lit necessita, eh, bueno, és el que jo realment mesure, no? el que gaste en el meu dia a dia, el sol, sense el sol, que reflexa, que emiteix una radiació, aquesta radiació és reflexada per l'arròs, la, la vegetació, la superfície, eh, això és el que interpretem nosaltres, sense aquest sol no, no, no hi hauria treball possible, no? I finalment els agricultors, no? Que els agricultors són els que al fill i al cap es pues, poden veure beneficiats no? de tot el meu esforç. Dones de Ciència és un projecte de la Universitat Politècnica de València i el Centre d'Innovació Les Naves de l'Ajuntament de València amb la col·laboració de la FECIT.